Ei, no haurien de gravar el vídeo de resum de lectures del juliol? Si està tothom de vacances, això no mirarà ningú. Ah, però no hi havia allò del Black History July? No n'haurien de dir alguna cosa? Vam llegir un parell de llibres d'aquesta iniciativa i tothom en va llegir més que nosaltres. Però bé, a part d'això, també vam llegir altres llibres, déu-n'hi-do. Va, doncs si vols ens hi posem abans que m'empareixi. Bon dia, Bookhunters. En aquest vídeo farem una repassada a les nostres lectures del mes de juliol, que van ser un total de 13. Però com no comentarem tots els llibres que vam llegir, si algun dels que citem i no en parlem us interessa, ens ho podeu preguntar als comentaris i intentarem desenvolupar-los una miqueta més. Abans de començar amb els llibres, ens agradaria, com sempre, donar molt les gràcies als nostres subscriptors i subscriptores, que ja passen de 230, i res, que estem molt contents. Molt tant. Com hem dit abans, que és el que ha marcat aquest mes de juliol, doncs el Black History July, que és aquesta iniciativa de trotalibros de llegir autors afroamericans o africans. I bé, nosaltres hem participat en aquesta iniciativa amb dos llibres, un cadascun. Jo vaig llegir La meitat evanescent, de Brit Bennett, publicat per Edicions del Periscopi, que si no n'heu sentit a parlar encara, doncs aneu tard, perquè és un llibre que crec que molt poques ressenyes negatives hi ha, no sé si n'hi ha. I és un llibràs, la veritat, parla de colorisme, de racisme, molt interessant, un viatge pel segle XX, que no us el ressenyarem aquí perquè ja ho va fer en Sergi en un altre vídeo, que us deixarem per aquí dalt, per si ho voleu consultar. I també n'hem fet una ressenya a Instagram, que també, si voleu, doncs allà hi trobareu més cosetes del que ens ha semblat. I en Sergi va participar al Black History July amb el Blues de Bale Street, de James Baldwin, publicat per Edicions de 1984. També hi parla molt de racisme, repressió policial, no? Va en aquest sentit. I bé, aquestes han sigut les dues lectures amb les quals hem participat al Black History July. D'aquest Blues també en podeu trobar ressenya a Instagram, que també la vam fer allà. I a banda d'aquests dos llibres, doncs, tota la resta que vam llegir. Els anem presentant així de manera ràpida. Jo vaig llegir Cap al Tard, de Tessa Hadley, llibre que vam poder llegir gràcies a 1984, que és l'editorial. Un de la Tina Vallès, Els pòstits del senyor Noi Soc, publicat per La Galera, bona literatura infantil. El Periscopi del mes, de la Janet Winterson, en aquest cas, Perquè ser feliç quan podria ser normal, biografia de l'autora, molt interessant. També vaig llegir un llibre que a la Laia li havia encantat, que és Flors per a l'Algernon, de Daniel Case, publicat per aquest segell a mitges que tenen l'altre editorial i Males Herbes, que és Les altres herbes. Un petit plaer, de la François Sagan, t'agrada Brahms. Novel·la negra feta aquí a casa, per Llibres del Delicte, Aquí mano jo, de la Maribel Torres. I per acabar el mes vaig llegir El secret del bosc vell, de Dino Buzzati, que és un clàssic italià que ha recuperat Males herbes. En realitat encara n'has llegit un altre, perquè jo te l'he robat. Cert. Perquè aquest l'hem llegit els dos, que és El nom del món és bosc, d'Úrsula K. Le Guin, publicat per Raig Verd. Una sospitosa habitual en aquest canal. I així seguirà durant... fins que ens haguem llegit tota la seva bibliografia. Efectivament. A part, també he llegit Janowitz, publicat per Fanbooks, que l'escriu aquest binomi entre Salvador Massip i Ricard Ruiz Garzón. I també Llum de febrer, d'Elisabeth Strout, publicat per Edicions de 1984. De fet, molts llibres d'aquesta editorial aquest mes, eh? Déu-n'hi-do. Crec que és de la que més hem llegit. Doncs bé, del meu mes de juliol, el llibre que us vull destacar és Llum de febrer, d'Elisabeth Strout, publicat per Edicions de 1984, que és el segon llibre en el que Elisabeth Strout té la Olive Kitteridge com a protagonista. De manera que aquest llibre és la segona part del primer llibre, que és Olive Kitteridge, que també us en vam parlar en aquest canal, i que us deixarem per aquí dalt la ressenya per si us interessa repescar-la. De fet, els dos llibres els podeu llegir de manera independent, perquè tot i que Llum de febrer és la segona part, l'autora s'hi esforça molt en deixar petites píndoles de tot el que us cal saber per no perdre-us en la història. Però, si us és igual, jo us recomanaria que comencéssiu per l'Olive, perquè coneixereu millor tots els personatges i copsareu millor totes les seves reaccions i tot el que passa en el segon llibre. Llavors, si en el primer llibre coneixíem la trajectòria vital una mica de l'Olive, de quan era jove, de quan té el seu fill, i ella acaba, que ja és gran, a Llum de febrer encara hi ha cor d'Olive per estona, perquè l'Olive encara es va fent més gran. I realment en aquest llibre s'hi tracten tots aquests temes que ens afecten durant la vellesa, no? La solitud, doncs la pèrdua, el dol... La cosa és que l'Olive és una dona
que tela. És una protagonista que ho dic mil vegades, que m'encanta, i aquest caràcter tan fort que té i aquesta empenta que té fa que et presenti una bellesa on encara tot és possible, no? I que encara no hi ha res dit i que les coses que venen es poden aprofitar de moltes maneres en funció de la nostra etapa vital. Per tant, a part de ser un llibre que a mi em diverteix de rere fons, per com és aquesta protagonista, també hi ha molta filosofia de vida i no? com prendre's les coses, com prendre's els embats que ens va donar la vida i, per tant, un gran descobriment d'aquest 2021. Elisabeth Strout, una autora que ens agrada bastant. Ens agrada, sí, sí. I bé, si jo hagués de triar el llibre que més em va agradar durant el juliol, probablement triaria Flors per l'Algernon, de Daniel Case. Perquè és un boníssim llibre, és fantàstic. És un llibre que és meravellós, realment. Però com la Laia ja el va ressenyar en aquest mateix canal i també a Instagram, doncs us deixarem el vídeo per aquí per si us interessa recuperar-ho. Així que el llibre que he triat és Per què ser feliç quan podria ser normal, de la Janet Winterson, publicat per Periscopi. D'aquesta autora jo ja n'havia llegit La passió un temps enrere, un llibre que també va publicar a Periscopi, i no hi havia acabat de connectar massa, perquè l'autora es dedica a posar a les seves obres doncs, parts de la seva vida, però les maquilla tant, fa tanta metàfora, tanta alegoria, que em va costar una miqueta entendre. I en veure que aquest llibre era una biografia purament, vaig pensar, doncs mira, potser s'entendrà millor, i com és una autora molt reconeguda al Regne Unit, doncs vaig decidir donar-li una oportunitat, i n'estic content, perquè és un llibre que m'ha agradat força. És un llibre dur, és un llibre punyent, i explica una realitat difícil, la de l'autora, la Janet Winterson, perquè ella va ser adoptada, i la seva mare era una dona molt dura, era una dona religiosa, molt conservadora, i la veritat és que no li posava gens fàcil. Per exemple, no la deixava llegir, només la Bíblia i poca cosa més. Drama. Ara, Déu, drama. I bé, ella va haver-se d'anar fent ella mateixa i bé, va descobrir la literatura, va tornar-se una lectora supervoraç, ho havia de fer d'amagat, llegia d'amagat, i bé, és un pou de ciència. Aquest llibre hi ha un munt de literatura, un munt de referències literàries, perquè per ella els llibres van ser un autèntic refugi. L'autora és homosexual, és lesbiana, i aquesta frase, per què ser feliç quan podria ser normal, és la que li va dir la seva mare quan finalment ella va confessar que es veia amb una altra dona i que aquesta dona la feia feliç. I la seva mare va fer un drama i va dir, pues, si podem ser normal, per què vols ser feliç? Bé, perquè us feu una idea de lo difícil que va ser la seva infància. Però aquest llibre, més enllà de l'homosexualitat de l'autora i de la literatura, que en parla molt, és un llibre que parla sobretot del procés d'adopció i de lo difícil que pot arribar a ser per una nena adoptada si no té uns pares que l'estimen i que li fan saber que no estan del tot contents amb la filla adoptiva que els hi va tocar. Doncs bé, un llibre complicat, un llibre dur, l'autora no s'està d'explicar res, treu humor d'allà on segurament no n'hi ha. Està bé, el llibre és molt interessant de llegir, també t'explica una realitat també molt allunyada del que podria ser la nostra, així que és un llibre força recomanable. I bé, l'últim llibre que us comentarem en aquest vídeo és El nom del món és bosc, d'Úrsula K. Le Guin, que ha coincidit que l'hem llegit els dos en aquest mes de juliol. Llavors, aquest és el tercer llibre que publica Raig Verd del cicle de l'Ecumen, no? Que són aquests tres llibres que passen en aquesta lliga de mons interplanetària que s'ha inventat l'autora i que va començar amb Els desposseïts, gràcies, i va continuar amb La mà esquerra de la foscor. Llavors són llibres que són de ciència-ficció però hi ha molta política i molta filosofia darrere i la veritat és que són molt xulos. De què es parla majoritàriament en El nom del món és bosc? Doncs es parla molt d'ecologia i de colonialisme, perquè tot comença amb que els humans a la Terra s'han carregat tots els arbres. Perquè, com que els humans tenim molta consciència ecològica, no es podia saber que faríem una destrossa ecològica d'aquesta mena. Llavors, la fusta ja no existeix a la Terra i s'ha convertit en un bé molt preuat. Llavors, què fan els humans? Replantar arbres, no? Vull dir, intentar fer polítiques... Doncs no, òbviament no, sinó el que diuen és tenim naus interplanetàries, ens anem a colonitzar un altre planeta que tingui arbres i ens carreguem d'allà tots els arbres, sotmetem a la seva població i que treballin per nosaltres. Llavors, és un llibre on es parla de colonialisme, com he dit, i d'ecologisme, però que la veritat és que està xulo, no? Perquè realment jo trobo que desenvolupa molt bé aquests temes i que ho fa d'una manera molt original, també, que et fa pensar bastant, no? Sí, els llibres d'aquest cicle normalment et plantegen una dicotomia entre dues cultures diferents i han d'aprendre a conviure. I en aquest cas, doncs, ens presenta els nadius d'aquest planeta que és tot bosc, que és Atse, un poble que són molt petits, són peluts, amb un pelatge de color verd, i viuen en perfecta comunió amb el seu entorn,
que és tot bosc. I en principi és un poble molt pacífic, que no coneix la paraula guerra, ells no es barallen mai, ni entre ells. Però bé, com va dir la Laia a la seva ressenya, no han dit la seva última paraula. I els terrans, que ja se'ns presenten com uns visitants no gaire amables ni gaire simpàtics, sobretot centrats en el personatge del capità Davidson, que és odiós, doncs bé, veurem aquesta mena de pugna entre les dues cultures i bé, no volem revelar massa cosa, però diguéssim que els nadius d'aquest planeta al final se'ls inflen una mica. Jo sobretot volia comentar que l'Úrsula, no sé si això està escrit als anys 60, 70, d'aquella època més o menys, i és que és tan actual, sí. És com si l'Úrsula ens estigués dient com no frareu això, mira cap on aneu. Bé, ens posa una mica un mirall, com sempre ho fa, no? Fa avergonyir una mica. Sembla que no se li va fer massa cas, perquè... Mira on estem i bé. I probablement, si algun dia descobrim nous planetes, anirem a carregar-nos-els més que a fer-hi bona amistat. Exacte. Si tu haguessis de triar un dels tres llibres aquests que diem, que els ensenyem aquí... Jo els desposseïts. Jo soc extra fan dels desposseïts. Segueix quedant amb els desposseïts. Jo diria que El nom del món és bosc m'ha agradat força, perquè els altres dos llibres tenen alguna fase així una mica més lenta que... Aquest és més curtet, això és veritat, sí, eh? Sí, sí. Es traven una mica. Aquest és molt més planer, molt més directe, però bé, crec que els tres mantenen un nivell molt bo i llegem tot el que surti d'aquest cicle igualment, no? I tant. Doncs bé, això és tot el que us volíem explicar de les nostres lectures del mes de juliol. Esperem que us hagi agradat i ja sabeu que teniu els comentaris per deixar-nos el vostre feedback sobre si algun l'heu llegit, si no, si ja l'heu anotat a la llista de pendents. I també la resta d'interaccions, el de sempre, ja sabeu, ens podeu fer like en el vídeo, us podeu subscriure al canal, podeu parlar del canal amb la gent que vulgueu, perquè ens faria il·lusió doncs, fer créixer aquest petit racó. Moltes gràcies als que ja hi sou i als que ens doneu el vostre feedback habitualment. Que estigueu passant unes bones vacances o que les hagueu passat ja. I recordeu, llegiu, que el món s'acaba. Lectures...